Quan en Boris m'escrivia, parlant més enllà de les fotos, deia que només necessitava l'habitació de les rates i un país on viure. Jo sovint li responia que entenia el que deia de l'habitació de les rates. On ens hauríem trobat, si no, durant tant de temps? El que no entenia és el que deia del país. I ell, vinga, que ja ho entendria algun dia. Que si ets una rata no vols viure en una ratera, ni en aquella puta habitació, em repetia. Vols viure al camp o a l'ombra d'un galliner. I així, esberlar els ous i menjar-los gelatinosos. Imagina't una rata amb la boca gotejant groga i feliç.